En aquest ben dit parlarem de l'expressió de la probabilitat i la deducció, de com expressem les conclusions que, a partir de certs indicis, ens fan creure que algun fet té tota l'aparença de ser cert. La forma més general d'expressar probabilitat i deducció és amb el verb deure, seguit d'un infinitiu. Per com viu, deu guanyar molts diners. Ja no es parlen, deuen haver-se barallat. Almenys en els registres escrits i formals, cal evitar l'ús del futur i del condicional per a expressar la probabilitat i la deducció. Així, no direm «farà fred perquè porten abrics», sinó «deu fer fred perquè porten abrics». I tampoc serien les 7 quan ha començat a nevar, sinó «devien ser les 7 quan ha començat a nevar». Notem que el verb «deure» té una limitació en aquest ús. En el temps passat, no podem combinar les formes perifràstiques com «vaig deure», «vas deure» i similars amb un infinitiu, sinó només les equivalents simples «degui», «degueres» i «semblants». Per exemple, podem dir «degué ser traumàtic perdre els pares tan jove», però no seria possible dir «va deure ser traumàtic perdre els pares tan jove». Juntament amb el verb «deure», podem utilitzar altres recursos per a expressar la probabilitat i la deducció, com ara amb les expressions «probablement», «segurament», «sens dubte», «pot ser» i similars. Ja no es parlen, probablement s'han barallat. Segurament fa fred, perquè porten abrics. Sens dubte, va ser traumàtic perdre els pares tan jove. Pot ser en les 7 quan ha començat a nevar. Observem que en tots aquests casos el verb va en indicatiu i no en subjuntiu, com a vegades es fa incorrectament per influència del castellà. Probablement s'han barallat i no probablement s'hagin barallat. Pot ser eren les 7 i no pot ser foren o fossin les 7. Ben dit, cal expressar la probabilitat i la deducció amb el verb deure. Per com viu, deu ser ric. Per com vivia, devia ser ric. I no amb el futur ni el condicional. Serà ric. Seria ric. O bé podem recórrer a expressions com probablement, segurament o pot ser usades amb indicatiu. Segurament és ric.